El Centre Cívic Montse Civit de Segur de Calafell acollí la presentació de les obres que es faran a Segur Platja. El projecte, que ja s'ha aprovat inicialment, preveu la renovació integral de més de 25.000 metres quadrats de carrers. Seran 10,5 milions d'euros destinats a la remodelació, en una zona compresa entre la via del tren i el passeig marítim i del carrer Rin al carrer Loira. Són tant els carrers paral·lels, al passeig o a la via, com els perpendiculars a aquestes dues vies. En total, una desena de carrers. Es tracta d'un projecte innovador, elaborat pel despatx Batlle i Roig Arquitectura, que incorpora nous plantejaments urbanístics per a resoldre problemes de sempre. Per exemple, la inundabilitat del barri s'encara en propostes noves que van més enllà de la canalització soterrània de les aigües de pluja. En aquest sentit, les noves zones de verd filtraran part d'aquesta aigua i ajudaran a la seva evacuació. Sí, és la inversió més gran que hi haurà al municipi fins ara i és la inversió de 10 milions i mig d'euros, que no hi ha hagut mai cap obra que hagi pujat aquest import i per tant és un projecte molt gran que abarca molts carrers, una zona molt gran de Segur Platja i que alhora doncs, el que fa és renovar tota l'urbanització de dalt a baix, no? Des de les més xarxes doncs, subterrànies que estan sota terra i que no veiem, doncs, fins a la cosa doncs, més visible, que és la pavimentació, l'arbrat, tots els serveis que hi han enllumenat, això sí que es veu, i el que es fa bàsicament doncs, és una xarxa, 25.000 metres quadrats de carrer que es renoven íntegrament i bàsicament doncs, això, no? Renovar els serveis per fer doncs, que hi hagi també uns carrers amb un aspecte diferent, amb un aspecte totalment nou. S'ha buscat també un projecte, s'ha fet un projecte que és molt modern perquè incorpora sistemes de drenatge de pluja, d'aigües de pluja, doncs, d'una manera també doncs, que ajudarà a evacuar, que sabem tots que hi ha el problema que té una inundabilitat al barri de Segur Platja, doncs ajudarà a evacuar l'aigua de pluja quan plogui molt fort. Per raons operatives i econòmiques, el projecte es divideix en dues fases. La fase 1, sector oest, entre el carrer Rin i els carrers Bassós-Almazor. I la fase 2, entre el carrer Bassós i Almazor i el carrer Loira. Es faran dues fases, és un projecte molt gros, ja dic, de 10 milions i mig. La primera fase són 5 milions 600 aproximadament. I això doncs, abarca que també doncs, pel tema de finançament també hem decidit fer-ho en dues fases perquè d'aquesta manera podem assumir millor l'Ajuntament aquest finançament. És un finançament que és íntegrament municipal, o sigui els veïns no han de pagar ni un cèntim i tampoc de moment no tenim cap subvenció concedida, però pot ser que més endavant doncs, també la podem demanar i la podem aconseguir, però en principi és una obra, que una inversió que finança 100% l'Ajuntament i el que farem doncs, és fer-lo en dues fases perquè aquest finançament sigui més assumible. En definitiva, serà una actuació que tindrà un gran pes en el subsòl, tindrà repercussió a la superfície dels carrers i permetrà una millora ambiental, circulatòria i d'ús de l'espai públic a tot el barri de Segur Platja.